s'ha deixat Olivia Newton-John, cantant, actriu, tenia 73 anys, ja mort a Califòrnia a causa del càncer de pit que patia des de feia 3 dècades. Va guanyar 4 Grammys al llarg de la seva carrera, però el seu paper de Sandy en la pel·lícula Gris, a qui veiem ací, la va convertir en una icona planetària. En els 110 minuts que dura Gris ens vam il·lusionar, ens vam revelar i sobretot van ballar amb Olivia Newton-John. El de Sandy va ser el paper de la seva vida. La multitudinària estrena a Los Angeles l'estiu del 78 ja presagiava l'èxit, però estos joves actors mai esperarien haver interpretat una banda sonora intergeneracional. Neta d'un Premi Nobel de Física, nascuda a Anglaterra però criada a Austràlia, va fer carrera de cantant. El primer Grammy arriba amb esta cançó country i representa Regne Unit en Eurovisió. Va quedar en quarta posició l'any que Ava arrasava amb Waterloo. Vingueren 3 Grammys més, però la fama de l'eterna Sandy l'acompanyaria per sempre. I també Travolta, amb una sòlida amistat que avui deixa patent a les xarxes amb este missatge. Ens veurem en el camí i estarem junts de nou, teu des del moment en què et vas veure i per a sempre. Difícil era superar que deixarem de taralejar els temes de Gris, però 2 anys després arribava Xanadu. El càncer de pit aparegué per primera vegada el 92. L'últim fa uns anys amb metàstasi. Han sigut 3 dècades de lluita, però ella li plantava cara una i altra vegada sense perdre el somriure i crear una fundació per continuar investigant-lo. Esta matinada faltava al seu ranxo de Califòrnia, amb els seus. La resta hem anat obrint ixe calaix de la nostàlgia cada vegada que avui sona la seua música. És el que té haver sigut una icona mundial.